Hola, què tal? Bé, hi ha molta gent que em pregunta, bé, explica'ns una mica què hi ha en el llibre 365 dies amb Maria. Bé, doncs avui us l'explico una mica, us l'ensenyo. Tot primer hi ha una introducció d'una mica de la fe mariana, com és la fe mariana al llarg de la història. Després una pregària molt maca atribuïda a Bernat de Claravall. Es nota que el meu fill es diu Bernat de Claravall, oi? Doncs sí. És molt maca i és molt famosa. Bé, i després ja entrem dins del que són els capítols del llibre, oi? Que hi ha doncs, una breu explicació amb lletra molt fàcil de llegir, uns goigs, una part dels goigs, i després una frase mariana de poetes, filòsofs, reis, monarques, bé, hi ha de tot. I aquí doncs hi ha imatges de la Mare de Déu, que hi ha prop de 50 imatges, més o menys, que volen representar d'alguna manera les comarques de Catalunya. I bé, aquí en tenim una altra, algunes estan passant per aquí, que les hem posades, i s'intenta sobretot que sigui entretingut, divertit, i que, bé, que pugui agradar tant als qui sou creients com als qui no sou creients. Avui, per exemple, és la festa del 27, avui és dia 27, doncs avui parlem de la Mare de Déu de les Malalties, que es venera a Marçà, al Priorat, que avui a primera hora del matí, a trenc d'alba, hi ha un grup d'homes han sortit pel carrer anunciant la festa. I després al final, que això és molt interessant, hi ha totes les advocacions per ordre alfabètic, aquí les tenim, les 366, perquè contem la de l'any de traspàs, després les podeu veure per diòcesis, oi? I al final hi ha un petit diccionari, glossarium, jo en dic, m'agrada molt aquesta paraula, de paraules doncs, que podrien ser complicades. I al final, doncs, una mica de bibliografia perquè sapigueu els llibres que he consultat i els altres que us puguin interessar. Doncs bé, aquí tenim una explicació una mica del que és aquest llibre, 365 dies amb Maria, que ja es troba a Girona, a la llibreria Empúries i a la llibreria Casa Carles a la plaça del Vi. A Barcelona, a totes les llibreries religioses i en especial la llibreria Claret. Seguirem en contacte, que vagi bé. I el Mixo, aquí l'Ànica, descansant.